pot llegir l'informe de Método 3. Està penjat a la web de la CUP, perquè ho vam fer públic. Facin vostès el mateix amb els informes que van contractar periòdicament a Método 3. Qui rebenta les llibertats en aquest país sempre ha sigut el PP, i vigili no se li caigui cap sobre. Senyor Sabrià. Tenim l'absolut convenciment de que amb alguna de les intervencions, concretament la intervenció del senyor Fernández de la CUP, en la seva última intervenció ha amenaçat directament aquest grup dient que ens cauria sobre nostre no sé què. Per tant, demanem... Sisplau, senyores diputades, senyors diputats. Senyores diputades i senyors diputats, sisplau. Senyor Rodríguez, jo crec que no s'ha entès bé, senyor Rodríguez, però sé perfectament de què està parlant. Si consideren que necessiten l'empara de la presidenta de la mesa, els demano que ho facin per escrit, però el que vostè ha dit no ha estat el que es pretenia fer. Escoltarem les gravacions, senyora presidenta, però ho hem sentit perfectament. Gràcies. S'ha acabat. Escolti, senyor Rodríguez. No, senyor Rodríguez, ja han parlat. Les formes, algunes que han de tenir el seu grup precisament en aquesta comissió. Recordo que l'article 186 diu que tothom que vingui en aquesta cambra ha de comportar-se de la mateixa manera, sigui a favor de Convergència, de les CUP, de Ciutadans, del PP o del PSC. I prego a la cambra que prengui nota perquè en aquesta sessió, en funció de qui intervé i de com intervé, es permeten o no aplaudiments en aquesta cambra. I prenc que demani... Senyors diputats i senyores diputades, qui aprecia ha de ser la mesa i aquesta presidència, no el senyor Rivera del grup de Ciutadans. Per tant, i vigilin les seves expressions també, vigilin-les, sí, les seves i les d'altres grups. Que en aquesta sessió anterior s'han passat alguns grups i alguns diputats de determinats grups i no els agrada que els hi digui pel nom, però ho acabaré fent. I seran vostès els que quedaran en